El POU, grup d'estudis de la Vall d'Horta i la Muntanya Pelada, organitza aquests dies l'exposició Ramon Térmens, l'arquitecte del Mercat d'Horta. La mostra, que es pot veure a la Biblioteca d'Horta, recull material inèdit com fotografies i plànols de l'arquitecte barceloní, on es veu el procés de construcció del mercat que es va inaugurar el 1951 després de 6 anys de treballs. Hem volgut plasmar en aquesta exposició tant la qüestió tècnica, amb tots els plànols i les fotografies de com es va construir el mercat, com la part humana que doncs, parla una mica del seu perfil i les pintures que ell va fer, sobretot de l'entorn d'Horta. Térmens va fer d'altres treballs, com el Pont d'Olot o la Farinera de Manresa, però el Mercat d'Horta és la seva gran obra, ja que es considera una de les primeres construccions de ciment armat que es van fer a Barcelona. Bona part del material ha estat cedit pel net de l'arquitecte que viu a la zona. L'exposició es pot visitar fins al 3 de desembre.